No li és possible a una generació devastar tot el temple. Deixem, doncs, una tan vigorosa mostra del nostre pas, que les generacions que vinguin sentin l'estímul de fer l'altre tant, i d'altra banda, no els lliguem per la resta de l'obra. No és de doldre que jo no pugui acabar el temple. Jo em faré vell, però d'altres vindran rere meu. S'havia de continuar i, naturalment, feia falta l'escultor. Qui pot ser l'escultor? En Josep Maria Subirachs. Josep Maria Subirachs, pensador i artista polifacètic, escultor, pintor, dibuixant i gravador. El caracteritza un alt domini de la tècnica i una gran escrupolositat formal. S'ha convertit en l'artista més representatiu de la revolució escultòrica de la Catalunya de meitat del segle XX. Com a escultor, ha realitzat des d'obres de petit format fins a grans conjunts monumentals emplaçats en espais públics. L'any 1986, la Junta Constructora del Temple pren una audaç decisió: encarregar a Josep Maria Subirachs la realització dels grups escultòrics de la façana de la Passió. M'agradaria poder-te fer un encàrrec molt important. La façana de la Passió de la Sagrada Família. I me'n recordo, això sí que se'm va quedar mirant. Devia quedar també una mica perplexa. El resultat és que la resposta va ser que puc anar-hi a viure. L'escultor, que ja està en la maduresa de la seva carrera artística i que des de molt jove ha manifestat la seva admiració envers l'obra d'Antoni Gaudí, accepta el repte. Però posa com a condició poder realitzar l'obra amb total llibertat, seguint el seu propi estil. Bé, unes condicions dues. Una, poder viure en el mateix taller de la Sagrada Família. I l'altra, la més important, el que fer l'obra no seguint l'estil de Gaudí, sinó el meu estil. En Gaudí no volia de cap manera que la façana de la Passió a l'escultura fos igual que la del naixement, i la cosa és ben raonable, no és el mateix. Doncs fer la glosa d'un infant que neix que fer la glosa d'un home que el claven a la creu. Per a representar els tràgics 2 darrers dies de la vida de Jesús de Natzaret, l'escultor recupera l'expressionisme figuratiu, buscant l'efecte dramàtic que el tema requeria, i proposa una lectura que segueix una línia ascendent, en forma d'essa, que es distribueix en 3 nivells. La narració, presentada de manera gairebé cinematogràfica, comença, doncs, a l'esquerra de la part baixa amb l'escena del darrer sopar de Jesús amb els seus deixebles i acaba amb l'escena de l'enterrament. La façana de la Passió s'ha de tenir en compte que en Gaudí només va deixar fet un dibuix i en els seus col·laboradors els hi va dir: jo no faré res més d'aquesta façana. De fet, el que jo haig de representar a la façana de la Passió és, com el nom indica, la Passió de Crist, o sigui, els 2 darrers dies de la vida de Crist. La meva inspiració, en fi, de fet, és els evangelis, vull dir que són els documents que hi ha de l'època. Jo ara estic treballant al grup de l'últim sopar, que és un tema, en fi, que em té molt preocupat, perquè té una gran tradició dins del món de l'art. El cèlebre sopar de Leonardo da Vinci, però ha sigut un tema que ha sigut tractat per molts artistes al llarg de la història i jo l'haig de tornar a fer, i és un tema que em preocupa perquè té aquesta gran tradició
dins el món de l'art. En representar el Sant Sopar, Subirachs trenca amb la iconografia tradicional heretada del Renaixement i crea una composició tancada, amb Jesús de cara als apòstols i d'esquena a l'espectador. L'escena correspon al moment en què Jesús es dirigeix a Judes Iscariot i li diu: «El que estàs fent, fes-ho de pressa». A la dreta veiem el braç estirat de Judes que, girant el cap per escapar de la mirada dels seus companys, estreny amb força el puny en el que amaga les 30 monedes de la traïció. A terra apareix un gos mig adormit que, a més de donar-li un to domèstic a l'escena, és el símbol de la fidelitat en oposició a la deserció i la traïció. A la dreta de Jesús hi ha el seu deixeble predilecte, Joan, que, profundament entristit, recolza el cap sobre la taula. A l'esquerra, Pere, distingit per la creu invertida al pit, i el seu germà Andreu. Després venen 3 apòstols, Bartomeu, Tomàs i Felip, i un altre grup de 4, Judes Tadeo amb la mà a la cara i al seu costat l'evangelista Mateu seguit de Simó i Jaume el Menor. Jesús diu el que passarà als deixebles que es mostren desencaixats en assabentar-se de tot el que haurà d'ocórrer. Ell va dissenyar, feia tot el dibuix de tot el que era la passió, i llavors feia uns bossetos petits i quan ho tenia clar feia el model, que són aquests que tenim aquí al darrere, a un tamany aquí, el tamany que sortien. Llavors, d'aquest model jo seccionava per peces els blocs en què es havia de fer, ens els tallaven aquí a les màquines i llavors els realitzàvem. L'obra, tal com jo la faig, és una obra molt cerebral, és a dir, molt pensada. Primer és el dibuix és el primer, pas que l'idea que està, presonera o amagada en el cap de l'artista, pas es materialitza. És sobre el paper, en el dibuix, després es fan uns bossets a petit tamany, ja a tot volum, després més gran uns models i finalment la matèria definitiva. Això és el procés, de creació de l'escultura tal com jo, la faig. La porta de l'oració a l'hort de Getsemaní està situada a l'esquerra de la façana, entre el Sant Sopar i la traïció de Judes. El tema de la porta de Getsemaní es narra en forma de zigzag d'esquerra a dreta. En la part superior es representa l'espai dedicat al cel amb la lluna plena, imatge de la nit i presagi de la mort. A continuació, en la fulla dreta sobresurt el motiu principal, Jesús orant abans de ser pres. A l'esquerra, els apòstols germans, Joan i Jaume el Major, estan estirats dormint. A sota destaca un petit vers esculpit relacionat amb aquest passatge. Seguint cap a la dreta, trobem a Pere adormit amb el cap sobre la pedra. A la part baixa hi ha un prisma, al·lusió a l'aiguafort de Durero, la melanconia, per a simbolitzar la tristesa que emana de l'escena reflectida en la porta. El gravat del fons és ple de petjades i detalls al·legòrics que fan que el conjunt transmeti la impressió del pas del temps. Són com fòssils fixats a la matèria. A la dreta sobresurt la figura del laberint com a símbol de la solitud de l'home.
i a l'esquerra ressalta el tirador de la porta, un buit esgarrapant la matèria. Per a destacar el tema més important, l'escultor emmarca la figura de Jesús en un plafó en relleu amb el detall d'una branca d'olivera. Esplèndid treball que s'assembla a la labor d'un orfebre, ja que recorre diferents acabats i textures amb relleus i buits de significació simbòlica. Totes aquestes portes que ens ha deixat extraordinàries de la Sagrada Família, són com grans llibres, amb aquestes tipologies, crec que tenen una qualitat i una força extraordinària. Que ell sap juntar la funcionalitat d'una porta, una entrada, amb l'escultura. En la porta del Getsemaní hi ha un element que Subirachs fa servir sovint en la seva obra escultòrica, que és l'al·lusió al gravat de la Malenconia del Brecht Dürer, concretament la pedra. I aquesta pedra ens evoca aquesta tristor, la malenconia, exactament, aquesta buidor que sent Jesucrist abandonat dels seus deixebles. És per això que Subirachs ha sabut triar un element absolutament remarcable, en el sentit que identifica molt bé aquesta tristor profundament humana i alhora profundament metafísica, remarcada també per l'element lluna que apareix a la part superior de la porta i que ens dona aquesta imatge de nit, de desolació i d'abandonament de Jesucrist pels seus deixebles. Subirachs diu: "No crec massa en la inspiració ni en la intuïció. Jo crec en la reflexió i en el treball." L'art és contrari a la natura, com artificial és contrari a natural. L'home fa jardins en lloc de selves, estàtues en lloc de pedres i piràmides en lloc de muntanyes. Produeix molta obra, treballa molt. De bon dematí, quan jo arribava aquí, potser havia fet una litografia i tornava a treballar, o sigui, treballava les 24 hores del dia. I tant, en fi, la meva vida sempre està molt relacionada amb la meva professió i jo dic que fins i tot quan vaig a un concert o vaig al cine continuo la meva obra perquè em serveix d'enriquiment per tal de després treballar el meu personal. Que si no hi ha aquesta riquesa de matisos en la vida, difícilment hi haurà aquesta riquesa de matisos en l'obra també. El tema en una obra d'art no és el més important, però naturalment també té la seva importància. I sobretot jo crec que l'obra religiosa encaixa molt bé amb l'obra d'art, perquè tots dos apunten cap a uns fins metafísics. És a dir, el tema religiós és un tema que de tota la història ha sigut sempre un tema preferent pels artistes perquè precisament tots dos, com he dit, doncs apunten cap a aquests fins superiors, cap a aquests fins metafísics que l'art doncs hi s'hi troba també. Això és l'actitud que jo prenc davant del tema religiós, és sobretot aquesta espècie de posició que l'home té, que no tenen els altres animals, aquesta posició que té de coneixement de la mort. És a dir, l'home és un animal que sap que s'ha de morir i llavors es defensa i crea, doncs, coses per lluitar contra aquesta idea, bàsicament, inicialment negativa, i serveix, doncs, per poder superar aquest trauma de la mort. I llavors la religió, que també apunta cap al mateix, doncs s'hi acopla molt bé amb el fet artístic, ja que ell també és una defensa contra la mort. A la primavera del 1992 es va col·locar el grup de la traïció de Judes a la muntanya de les Oliveres. Els soldats estan amagats a punt per agafar Jesús. Les figures, per tal de suggerir que l'escena té lloc de nit, resten intencionadament inacabades amb els contorns poc nítids. Pere, ajagut a terra, es desperta i desembaina l'espasa. Al seu costat, el tronc d'una olivera tallat de manera que posa al descobert la forma d'una orella, l'orella de Malcus,
criat del gran sacerdot. Més enllà, veiem Jesús i Judes en el moment de fer-li el petó traïdor. El gest d'acostament de Judes, accentuat per la corba dels plecs de la túnica, contrasta amb l'actitud distant i rígida de Jesús. Darrere de Judes es representa el diable en forma de serp com a instigador de l'abominable acte. També s'hi troba un dels motius més populars de la façana, el criptograma, consistent en 16 xifres que, en 310 combinacions diferents, sempre sumen 33, l'edat de Jesús. Just a l'encreuament integrat pel mainell del portal central de la façana amb el llindar, hi ha un bloc de pedra esculpit de manera que complementa el tema de la flagel·lació i el lliga amb les figures que van camí del Calvari. Es tracta d'una peça relativament petita dins el conjunt del gran retaule de la façana, però el seu significat és important i il·lumina tota la composició escultòrica. És l'alfa i l'omega. La utilització de la inicial i la terminal de l'alfabet grec, símbol tan habitual en el romànic, s'ha intentat recrear fent que la forma de l'omega fos la mateixa, invertida i en negatiu, de la de l'alfa, donant a entendre, d'una manera clara i exacta, el significat d'aquest antic símbol. Alfa i omega, principi i fi de tota creació. En la seva simplicitat, aquesta pedra sintetitza en abstracte tot el que d'una manera figurativa és narrat a la façana de ponent. Subirachs diu: en la seva obra, el negatiu d'una figura és com el record d'un personatge que no hi és, però que ha deixat la seva empremta. De la mateixa manera que l'estructuralisme enfront al nihilisme filosòfic i les tautologies polítiques apareix positivament com una afirmació formal, l'obra de Subirachs davant de l'art abstracte recupera formes i continguts. Per aconseguir-ho, l'escultor aplica regles d'oposició, inversió o simetria, com ho fa Levi Strauss per explicar la transformació dels mites d'una cultura a l'altra. Com el filòsof que recull i tradueix en un llenguatge nou els canvis que respiren a l'ambient de l'època, així l'artista, amb una sensibilitat més aguda que la resta de la gent, percep aquests canvis i els plasma estèticament. La forma, per l'artista, és una mena d'alfabet per a compaginar una narració, una explicació, una comunicació. Subirachs ens recorda: jo tinc una època abstracta, però em vaig adonar que l'art abstracte era molt difícil de comprendre i he tornat a una nova figuració precisament per carregar de contingut la meva obra. La flagel·lació representa la solitud de Crist. Per emfatitzar la seva solitud, fa situar aquesta escena entre la traïció de Judes i la negació de Pere. Crist està radicalment sol, fins i tot més que en la creu, perquè allà, com a mínim, té la seva mare, el seu deixeble predilecte i alguns altres amics. Però aquí, lligat a una columna, està sol, envoltat dels seus botxins. Els 3 graons representen els 3 dies del pas vers la resurrecció. La canya i el nus, que recorden la burla i la tortura sofertes per Crist, són 2 elements de gran significació. La columna desencaixada està formada per 4 tambors que simbolitzen els 4 braços de la creu i a la vegada representa el món antic que Crist ve a trencar. Ell canvia el signe de la història i per això, si bé la columna és l'instrument del seu martiri, ell, com un nou Samsó, finalment la trencarà.
els instruments de martiri són tractats de manera realista, tot contrastant amb la figura més expressionista de Crist, deliberadament no infinita, ja que és la imatge d'un nou món emergent. L'obra, d'una alçada de 5 metres, està feta de pedra travertí. Finalment, val la pena esmentar un fet fortuït: l'aparició, en desbastar el bloc de travertí, d'un fòssil de palmera nan, una casualitat certament extraordinària tenint en compte que la palmera és l'emblema del martiri. Aquí baix va voler deixar el bloc tal com surt de la pedrera, que encara es veuen les barrinades de separació de la penya, i després també els detalls que donava de si mateix la pedra, que respectava tots els forats i les textures de les diferents formes que tenia el travertí, com són tota sèrie de corcs, i les petjades de l'eina. Aquí un punxó molt brutalista, després aquí hi ha un punxó més afinat, una buixarda, i després el polit final de la matèria. I sobretot la conservació del que eren les qualitats pròpies de la pedra, com és aquest margalló que va sortir, un margalló fòssil, que ell ho va respectar i va semblar com si fos ja una mena de do diví, que li sortís això dins d'una escultura que anava en una església. Aquestes portes són el text que ha servit, d'inspiració per tota la façana. És a dir, són els trossos de la Bíblia, de l'Evangeli, que jo m'he inspirat per fer tota la façana. La Porta de Passió es va tardar 8 mesos aproximadament per fer la fundició. Amb aquest motllo de silicona, amb el següent pas, és ficar una capa de cera que reprodueix fidelment l'escultura que havia fet l'artista. O sigui, tenim el mateix que teníem, però en aquest cas amb cera. Es porta a temperatura de fusió, que són uns 1.200 graus, 1.250. Llavors se fa la colada, que es diu de bronze, que és dintre el motllo de refractari, se li tira el bronze. Aguanta, no levantes tanto, aguanta. Aguanta. Vale, Paco. Así. Sigue. I ha ocupat el bronze tota la cavitat que havia deixat a l'espai de la cera. Una vegada s'ha refredat, l'endemà es desmunta l'encofrat i recuperes com si diguéssim l'escultura en bronze. La netegem, se li aplica un tractament de la superfície per treure les imperfeccions que puguin haver quedat de la fundició. Les portes de la façana principal estan fetes amb 24 trossos i aquests 24 trossos llavors es munten 12, fan una fulla de la porta i 12 fan l'altra fulla. Tota aquesta porta va muntada amb una estructura metàl·lica per donar-li la consistència i que porta el mecanisme que permet que es puguin obrir les portes. És a dir, això serà, aquestes portes com estaran posades, com un immens llibre obert, que es podrà llegir, serà un monument al llibre per excel·lència que és la Bíblia.
L'escriptura ha configurat la ment humana d'una manera diferent a la ment de l'home prealfabètic. Subirachs diu: segurament sigui en l'art de l'escultura on veiem amb més claredat la unió de la idea i la matèria. L'art és la unió de la idea i la matèria. Penso que una obra d'art ha d'envellir com una ruïna, no pas com una ferralla. Per això procuro esculpir en materials que resisteixin bé el pas del temps. L'artista no lluita amb la matèria, dialoga amb ella. Sempre li va semblar que la doble porta central l'havia de sintetitzar tota l'obra de la façana. Per fi va trobar el tema que va considerar adequat, reproduir el text de l'Evangeli que els grups escultòrics il·lustren. Les dues portes gegants, separades pel mainell, són com dos immensos llibres oberts. La textura del rerefons, amb més de 8.000 lletres foses en bronze, no distrauran l'atenció de la figura de la flagel·lació que es troba davant. L'entrada principal de la façana de ponent la constitueixen les dues immenses portes centrals, cadascuna de les quals consta de dos batents coberts de dalt a baix per gairebé 10.000 lletres esculpides en relleu. La porta de l'esquerra reprodueix fragments de l'Evangeli de Mateu i la de la dreta continua la narració, però seguint el text de l'evangelista Joan. A part dels jocs d'ombres que aconsegueix amb els contrastos de relleus de les lletres per destacar paraules o frases concretes, l'escultor ha daurat el bronze. Així, significativament, ha ressaltat una inquietant pregunta formulada per Ponç Pilat. I què és la veritat? En Gaudí no havia mai dit que les portes serien el text de l'Evangeli de Joan i de Mateu. Mai. És una idea d'en Subirachs. El Gaudí és l'artista més extraordinari que ha tingut el nostre país, el més gran creador, sens dubte, un home verdaderament interessantíssim perquè acaba, diguem, el procés de l'arquitectura de volta, que va començar amb els romans, inicia tècniques com el collage en els seus mosaics, el collage que tant han empleat els pintors del segle XX, fa unes escultures, sobretot en les formes abstractes, interessantíssimes, com les que hi ha en el Terrat de la Pedrera. És a dir, és el més gran creador que ha tingut el nostre país, sens dubte. Tres dones, representació figurativa de les 3 vegades que Pere fou interpel·lat, composen el grup escultòric. Una d'elles assenyala l'apòstol tot dient: aquest home també hi anava amb Jesús. Un gall esculpit a la mateixa pedra mira cap a la sortida del sol i canta. La figura compungida de Pere, escapolint-se embolicat en un llençol, és una al·legoria de la seva negació. A l'altra banda hi ha la casa del gran sacerdot on han fet entrar Jesús. Té forma de laberint i simbolitza, com era costum en moltes catedrals medievals, el recorregut que l'innocent fou obligat a seguir quan va ésser pres a l'hort de Getsemaní. El laberint és una mirada cap al món clàssic, aquell món clàssic que Subirachs coneix tan bé i que tant estima, és òbviament el laberint del Minotaure a Creta, que condueix una vegada més a la mort. La porta de bronze entre les negacions de Pere i l'ex homo té el martiri de Jesús com a tema central. Després de ser coronat amb espines, rep a la mà una canya per ceptre i és escarnit i pagat. També podem veure Jesús davant d'Herodes Antipes i del governador romà, en una representació de la dita d'Herodes a Pilat. La part inferior de la porta
mostra fidelment reproduït en bronze l'assot de bruc amb què Jesús fou flagelat. En el rerefons, sembrat de petites marques, hi ha un vers de la poesia de Salvador Espriu, La pell de brau, que comença dient: a vegades és necessari i forçós que un home mori per un poble, però mai no ha de morir tot un poble per un home sol. I, finalment, una cita de la Divina Comèdia: Il mio disir de aver fine in questo miro e angelico templo che solo amore e luce ha per confine. Paradís, cant 28. L'últim grup, a la part inferior de la dreta, consta de 10 figures i representa el judici en el pretori desglossat en 2 escenes, separades per una columna amb una àguila imperial al capdamunt. La primera mostra el governador Pilat dubtant i aclaparat pel problema que ha de resoldre mentre presenta Jesús, exe homo. La pedra sota els peus de Jesús s'esquerda, un presagi del terratrèmol que s'apropa. L'aspecte més remarcable del conjunt és el fet que els que mirem l'obra formem part de l'escena i ocupem el lloc del poble jueu. Ens convertim en protagonistes de l'escena i se'ns implica en els moments més significatius d'aquests 2 últims dies de la vida terrenal de Jesús. Pilat arrenta les mans, però no hi posa els que criden crucifica'l. Perquè som tots que continuem dient mata. La segona escena mostra Pilat rentant-se les mans. L'any 1996, Subirachs va acabar l'escultura de Pròcula Clàudia. Representa la dona de Pilat que abandona l'escenari i entra a casa, angoixada per la situació en què es troba immers el seu marit. Mentre Pilat era al tribunal, la seva dona li feu arribar aquest missatge: desententa del cas d'aquest just. Avui, en somnis, he patit molt per causa d'ell. Mateu 27:19. Aquest personatge, fins a cert punt secundari, desperta l'interès perquè aporta un toc humà i femení a l'instant profundament tràgic i extremadament tens en què Jesús és exposat davant del poble. L'escultor, que va suportar estoicament manifestacions de gent en contra de la seva obra, ens revela: l'obra mai no és absolutament lliure. Hom treballa en un moment precís de la història i sovint en un lloc determinat. Això imposa un cert condicionament. La llibertat rau en escollir la millor solució possible, la més d'acord amb un mateix. La Sagrada Família no és més que la història dels pobles, que tots els pobles tenen moments d'eufòria, de moments que tot va bé, o que sembla que va bé, i moments de desencant. Es discutia si un monument inacabat es podia acabar. I la Sagrada Família era un monument inacabat, però era també un encàrrec arquitectònic en marxa. Se li ha fet política des d'un punt de vista estètic i s'ha posat en controvèrsia, sobretot, i no ens enganyem, per la seva intervenció a la Sagrada Família. Perquè se suposa que un temple està fora de l'espai del temps. El món modern, en general, ha independitzat l'escultura. L'ha independitzat arrencant-la d'aquesta vinculació arquitectònica i deixant-la com un element purament autònom. El fet que, diguéssim, en Josep Maria Subirachs hagi tornat a incorporar
el treball escultòric a l'arquitectura i, a més, a la gran arquitectura, em sembla també una de les seves aportacions bàsiques i claus, en aquest cas sí ja específicament en el món de l'escultura. Era normal que hi haguessin una gent que estessin a favor i una gent de continuar i uns altres que no, però el que no hi ha dubte és que Gaudí és conscient que l'obra durarà segles i fa les coses pensant en això. Al començament del segon nivell hi ha les escenes de la pujada al Calvari. Aquest primer grup de la dreta comprèn Jesús caigut a terra i Simó de Cirene, que l'ajuda a portar la creu. Hi podem veure també la seva mare, acompanyada de Maria de Cleofàs i de Maria Magdalena. El propòsit és que aquestes figures tinguin un efecte cinètic, ja que es tracta de la mateixa figura repetida 3 vegades a diferents nivells en un intent de representar moviment. Aquest grup de 17 figures mostra la segona caiguda de Jesús i el moment de la seva trobada amb les dones de Jerusalem, entre les quals hi ha Verònica presentant la faç de Jesús. La imatge produeix l'efecte òptic de girar-se sempre de cara a l'espectador. La Verònica potser sorprèn per la seva falta de faccions. La raó és que aquest personatge, de gran bellesa simbòlica, no té cap fonament històric, sinó que és fruit d'una llegenda basada en la vera icona. D'aquí la paraula Verònica, adorada a Roma des del segle VIII. La cara que interessa ressaltar és la de Jesús, esculpida en negatiu per a suggerir, traduïda a l'escultura, la marca deixada en la tela. Tant la mida com l'elaboració de la cara de Jesús no tenen res a veure amb les altres figures. Així, s'obté la impressió que no ha estat esculpit, sinó que és l'autèntica cara del Messies. Com a detall curiós, val la pena assenyalar que els cascs dels soldats al·ludeixen a Gaudí, ja que recorden la forma de les xemeneies de la Pedrera, casa Milà. En una actitud clarament postmoderna, Subirachs ha aprofitat aquest símbol de Gaudí per donar a aquests personatges una aparença guerrera, impersonal i ferotge. A l'esquerra, un xic apartada de l'escena, una figura observa i escriu. Representa l'evangelista que, en tant que cronista, pren nota del que passa. Com a homenatge al gran arquitecte de la Sagrada Família, ha volgut donar-li la cara d'Antoni Gaudí, inspirada en la coneguda foto de la processó de Corpus de 1924. A Longí, un màrtir cristià del segle I, originari d'Isàuria, se l'identifica com el soldat que faria el costat dret de Jesús amb la llança i més tard es convertí al cristianisme. Com si es tractés d'una acció premonitòria, la llança del soldat travessa el costat dret de la façana. És especialment sorprenent la inclinació que perfilen el cos del cavaller, la pota del cavall i la llança, seguint la diagonal de les columnes de l'atri. En el primer grup del nivell superior, seguint la S de la ruta dels últims 2 dies de la vida terrenal de Jesús, veiem els soldats jugant-se els seus vestits. La taula on juguen té la forma de l'astràgal, l'os de xai que segurament és a l'origen del joc dels daus.
Al centre del punt més alt de l'atri hi ha la imponent imatge de Jesús clavat a la creu. El crucificat apareix nu, penjat dels braços, amb els peus desclavats i el cos inclinat cap al buit com si anés a desplomar-se damunt l'espectador. La creu està feta de jàsseres de ferro i el perfil de la jàssera mirant frontalment dibuixa una I, la primera lletra del rètol INRI. A l'esquerra se situa el grup amb la Mare de Jesús, Joan, i una mica més enllà, Maria de Cleofas. Al peu de la creu hi ha Maria Magdalena. La composició d'aquestes figures forma una línia imaginària que acaba en la calavera, tractada de manera realista, atès que la mort és el que domina l'escena del Mont Calvari. Una obertura ja existent en l'arquitectura de la façana ha estat conservada per suggerir l'entrada al sepulcre. Malgrat l'eix central de la creu, la composició és deliberadament asimètrica per a donar al conjunt un major clima de tragèdia. Més amunt, executat en bronze, està suspès el vel esquinçat del temple com un baldaquí cobrint el conjunt amb la seva solemnitat. L'últim grup de la façana de la Passió consta de 4 figures: Crist, la seva mare, Josep d'Arimatea i Nicodem. El cos de Jesús, embolcallat, és dipositat a la tomba pels 2 amics. A l'entrada del sepulcre, Maria, agenollada, contempla l'escena profundament entristida. El mur esquerdat simbolitza que el drama s'ha complert segons les Escriptures. També és senyal del terratrèmol que va haver-hi en el moment de la mort del Fill de Déu. Damunt el cap de Maria podem observar-hi un ou, símbol de la resurrecció, que substitueix l'aurèola convencional que tradicionalment corona les figures santes i alhora, a tall d'homenatge, recorda una pintura de Piero della Francesca i una altra de Salvador Dalí. Segons el projecte de Gaudí, les torres del temple estan dedicades als 12 apòstols. A la façana de la Passió, les torres corresponen als apòstols Jaume el Menor, Bartomeu, Tomàs i Felip. Totes les torres porten els noms dels apòstols en relleu. Per representar l'Esperit Sant, Subirachs ha partit de la forma tradicional del colom, però l'ha estilitzat fins a convertir-lo en una abstracció, ja que el tema és profundament metafísic. En el pont que uneix les 2 torres centrals de la façana, a 60 metres d'alçada, hi ha la figura de bronze daurat que representa l'Ascensió. Però més amunt hi ha l'Ascensió. L'Ascensió sí, és una figura de 5 metres d'alçada, que es veu petita, perquè s'ha de donar la sensació i no està posada al centre, en Subirachs la posa decantada perquè es vegi que va enfilant-se amunt fins que desapareixerà sota un núvol. L'art, pel caràcter intemporal de l'obra i pel seu valor metafísic, és el que veritablement suposa la mort.